Molt bon dia. Bufa un vent que s'emporta les paraules, però espero que em sentiu bé. Estem a Miralles, al castell de Miralles, terme municipal de Santa Maria de Miralles, a l'Anoia. I aquí darrere mateix tenim segle X, runes del castell a dalt de tot i l'església de Santa Maria a baix. Diu la història que Santa Maria passejava pel món i la van hostatjar en una de les masies que hi havia per aquests vorals. I li van cedir una habitació amb tota mena d'estris i instruments per poder-se rentar i vestir i descansar. I d'entre tots aquests objectes que hi havia, en va trobar un de ben estrany. El va agafar, el va tombar i en veure la cara oculta d'aquell objecte es va quedar meravellada perquè de cop i volta li va aparèixer davant del rostre el rostre de la seva pròpia mare, que no havia vist més d'ençà que s'havia mort quan ella era petita. El cas és que es va emocionar de tal manera que va anar corrents com si hagués ocorregut un miracle i no l'hagués fet ella en aquest moment, que a parlar baix amb els amos de la casa. I li van dir: senyora, però si això és un mirall. Diu que què és això? Un mirall és. I per això en diuen Santa Maria de Miralles.